Som davant de l'església parroquial de Sant Esteve de Vinyoles d'Orís. Aquesta església és una església romànica que pertany al Patronat d'Estudis Osonencs. De fet, el Patronat d'Estudis Osonencs té 3 propietats. La primera propietat és el Temple Romà de Vic, que és la seva seu, però també té 2 propietats més que estan vinculades a la figura de mossèn Cinto Verdaguer. Una d'elles és l'església parroquial de Sant Esteve de Vinyoles d'Orís, que va ser el primer destí de mossèn Cinto després de ser ordenat sacerdot. Va estar aquí més o menys uns 2 anys i un mes aproximadament. Va arribar aquí al setembre de 1871 i en va marxar a l'octubre de 1874. La tercera propietat que té el Patronat d'Estudis Osonencs és la Font del Desmai, també vinculada a la figura de mossèn Cinto Verdaguer. Per tant, doncs, estem davant d'un edifici que ens servirà per recordar la figura del poeta nacional de Catalunya. Podem ara donar una volta i anirem veient les diverses fases constructives d'aquesta església romànica. L'església de Sant Esteve és una església romànica. Tenim coneixement que ja existia un antic edifici a mitjans del segle X, però sabem que a principis del segle XII es va consagrar un nou edifici. Per tant, probablement, l'edifici actual, tot i que no podem datar-lo amb precisió, seria del segle XI, principis del segle XII. Aquesta església romànica, però, va tenir 2 etapes constructives posteriors. Si seguim caminant, podem veure aquesta part d'aquí, que ja no és romànica, i que correspon a unes capelles barroques que es van fer en el segle XVII, de les quals, quan entrem a l'interior, podrem veure la data sobre l'arc, i al final de tot, tocant a l'absis, hi havia una capella circular del Santíssim del 1892 que va fer construir el rector mossèn Galceran i que es van enderrocar. Es van enderrocar amb motiu d'una restauració que va fer el Patronat d'Estudis Osonencs en l'any 1974-1975. Resulta que aquest edifici, a mitjans del segle XX, es va quedar en desús, és a dir, es va construir una nova església parroquial i aquest edifici ja no servia com a edifici de culte, va anar deteriorant-se i l'any 1972 el Patronat d'Estudis Osonencs va adquirir l'edifici i va fer-ne una restauració, que la va fer entre el 74 i el 75. Aquesta restauració va mantenir les capelles barroques que veiem, però en canvi va eliminar aquesta capella del Santíssim perquè amenaçava ruïna i amenaçava l'edifici. Com podeu veure també, l'església no té pràcticament cap mena de decoració, és totalment llisa, i l'únic que conserva de decoració és, en la part de l'absis, aquestes arcuacions llombardes romàniques que indiquen l'època en la qual va ser fet, que seria els finals de l'11, molt a principis del 12. Com dèiem abans, el Patronat d'Estudis Osonencs va adquirir aquest edifici per tal de rememorar la figura de mossèn Cinto Verdaguer. Mossèn Cinto Verdaguer va ser nomenat com a vicari d'aquesta parròquia just quan va acabar la seva formació com a sacerdot. Per tant, en aquesta parròquia va ser el primer destí de mossèn Cinto com a sacerdot. Precisament aquí darrere tenim el nomenament del bisbat que, com deia, nomena a mossèn Cinto com a vicari d'aquesta parròquia. I va arribar aquí el setembre de 1871 i en va marxar al cap, hi va arribar amb 26 anys, en va marxar amb 28 i per tant s'hi va estar aproximadament 2 anys i un mes. Mossèn Cinto no tenia gaires ganes de venir aquí, pel que sembla, no era el destí que desitjava perquè estava una miqueta massa allunyat de tot, però s'hi va adaptar i va intentar fer-ho el millor que va poder. De totes maneres va tenir 2 greus problemes. El primer problema important són problemes de salut. Quan va arribar aquí va començar a tenir uns forts mals de caps que el turmentaven i que el van acompanyar gran part de la seva vida. Tenim diversos testimonis d'aquests maldecaps tan forts i concretament el seu amic Jaume Collell ens indica la primera vegada, o una de les primeres vegades que li va venir una d'aquests forts maldecaps. El seu amic Jaume Collell ens en dona testimoni de l'estat de mossèn Cinto
I ens diu que mentre estava ajagut a l'ombra d'uns arbres aquí a Vinyoles va sentir com una punyida que li travessava el cervell, donant-li la sensació de feridura. Se'n vingué a casa meva, atemorit, i consultar el cas amb el metge Terri Cabres. D'aquesta època se'n conserven algunes fotografies. Mossèn Cinto té el cap rapat i se li van posar uns pegats per intentar solucionar aquests maldecaps, però sense massa èxit. El segon problema que va tenir mossèn Cinto aquí va ser que el rector de la parròquia, mossèn Galceran, el va deixar sol, el va abandonar. Resulta que les Masies de Voltregà va ser un centre important durant la tercera carlinada, durant la tercera guerra carlina, això és el 1873, i un dels batallons dels carlistes el comandava el germà del rector de la parròquia, d'aquí mossèn Galceran, i per tant, en plena guerra, el rector de la parròquia va abandonar la parròquia i se'n va anar a la guerra. Per tant, mossèn Cinto, amb maldecaps i sol, es va quedar aquí i va anar tirant com va poder. Això no obstant, és important recalcar que ell va seguir amb els seus deures religiosos, però també va començar a fer una obra literària important. Aquí, a Vinyoles, va començar a escriure gran part de l'Atlàntida, que seria el seu gran poema, i que després seria guardonat en els Jocs Florals de Barcelona, però també va fer diversos poemes, concretament en va fer 7. I aquí a les parets de la nau principal de l'església tenim els diversos poemes que ell va escriure mentre va ser a Vinyoles. Concretament va escriure els següents 7 poemes. Va escriure el Tam, Patam Tam i la cançó del Rossinyol, l'any 1871. Va escriure la Passió de Nostre Senyor Jesucrist el 1872 i en aquest mateix any els Goigs de la Divina Pastora i els Goigs de la Mare de Déu de Gràcia. Finalment, l'any 1873, va escriure l'Oració de la Bona Mort i la Batalla de Lepant i, finalment, Plor de Tórtora, que també seria guardonada, no? Si seguim caminant per la nau, que podeu veure és totalment llisa i no hi ha cap mena de decoració i que també és fruit de la restauració que va fer el Patronat d'Estudis Osonencs entre l'any 74 i el 75, si seguim caminant, veurem les dues capelles laterals. Aquestes dues capelles laterals són dues capelles barroques fetes al segle XVII i que, com deia anteriorment, la restauració de l'any 74-75 les va mantenir, no les va eliminar. Si caminem, podem veure a la dovella dels arcs la data de construcció de les capelles barroques. Aquesta, per exemple, hi veiem la data de 1619 i a l'altra capella, de l'altra banda, feta posteriorment, hi veiem la data de 1687. Es considera que les reformes d'aquestes capelles i aquestes reformes sobre l'església romànica les va fer segurament la família Malla Conanglell, que eren benefactors de l'església, i dels quals tenim un escut heràldic aquí a la zona del presbiteri, ja tocant a l'absis, que és l'escut de la família Malla Conanglell, aquí sobre aquesta fornícula, i que sembla que serien els benefactors de l'església. Bé, per continuar, si anem a les capelles, hi veurem uns diorames que també val la pena que els expliquem, perquè són el resultat d'una actuació que va fer el Patronat d'Estudis Osonencs amb l'Associació de Pessebristes, va ser l'any 1981, i n'hi ha 13 de diorames. Aquests diorames representen episodis rellevants de la vida de mossèn Cinto o bé episodis rellevants de la seva obra literària. Finalment, cal dir que la restauració que van prendre el Patronat d'Estudis Osonencs l'any 74-75 i que és el que veiem ara, el resultat d'aquesta restauració tant a l'exterior com a l'interior, va costar 1 milió de pessetes i que es va obtenir per subvencions i també per donatius de particulars i dels socis de l'entitat. Gràcies doncs, a aquesta restauració podem ara recordar i preservar la memòria de mossèn Cinto i recordar doncs, el seu primer destí com a sacerdot després de ser ordenat capellà. Al darrere del que era la rectoria, l'antiga rectoria de Vinyoles d'Orís, mossèn Cinto hi va plantar aquest llorer. Aquest llorer és cèlebre per dues causes. La primera, perquè en fulles d'aquest llorer es va teixir
la corona que el bisbe Morgades va imposar a mossèn Cinto l'any 1886 i que el va coronar poeta nacional de Catalunya. Aquesta coronació va tenir lloc durant l'inici de les obres de restauració de la Basílica de Santa Maria de Ripoll, que era en plena Renaixença i per tant significava no només la restauració d'una església, sinó també la restauració de Catalunya. D'altra banda, es van agafar esqueixos d'aquest llorer i es van anar plantant en diversos indrets importants en la vida de mossèn Cinto. Per exemple, a la Casa Museu Verdaguer de Folgueroles, on el poeta hi va viure, o també podem trobar un altre llorer, per exemple, en el pati del temple romà de Vic. L'església romànica de Sant Esteve de Vinyoles és un edifici que està vinculat a la figura de Verdaguer, però a més de ser un lloc verdegarià, també té un altre interès, que té un interès històrico-artístic perquè és un edifici romànic. Per tant, doncs, l'edifici té un doble interès, per una banda artístic i per l'altra com a memorial de la figura de Verdaguer. De fet, a Catalunya hi ha 4 indrets verdegarians rellevants, dels quals el patronat en té 2. Un seria l'església de Sant Esteve, on Verdaguer va ser destinat com a vicari i que hi va romandre dels 26 als 28 anys. L'altre edifici seria la Casa Museu Verdaguer de Folgueroles, on el poeta hi va viure part de la infantesa i adolescència. L'altre lloc verdegarià seria la Vila Joana a Vallvidrera, on el poeta va morir, i finalment la Font del Desmai, també a Folgueroles, i també propietat del Patronat d'Estudis Osonencs. Hem d'agrair, doncs, al Patronat d'Estudis Osonencs que preservi 2 dels indrets verdegarians i en particularment aquest edifici, que ara ja no serveix com a església de culte i que gràcies a la restauració de l'any 74-75 es manté dempeus, es manté en bon estat i ens permet recordar i rememorar la figura del poeta nacional de Catalunya.